El professorat i l'alumnat als centres escolars del Prat han tornat a mobilitzar-se en contra de les retallades, ara oficials, de la Generalitat en educació, assegurant que les primeres conseqüències ja es fan paleses a les escoles i instituts de la ciutat. Ens afecta moltíssim, i ja dic, no només per recursos de persones, sinó tot el que són recursos materials. O sigui, te quedes, te diuen que has de fer molta cosa, però ja no te fan manteniment d'ordinadors, o no t'envien els mobles que necessites, o no t'envien diners per fer, ens han retallat un 20% i escaig, per exemple. Passes a secundària i encara pitjor, que s'estan plantejant si tanquen els llums i què fan perquè no... o si han d'acomiadar el servei de neteja, perquè no arriben per pagar tot això. A part de professors, en el meu institut ja han acomiadat una senyora de la neteja. El pressupost que ens ha arribat és la meitat de l'any passat i la gent s'ha escandalitzat per si de cas no podem pagar les factures de llum, de la calefacció, telèfon, etc, etc. El pressupost dels departaments naturalment ha quedat, de moment ha quedat anul·lat o cancel·lat fins que arribin els diners, i la plantilla del centre també es veurà afectada com és, era d'esperar. Com a proposta per fer front a les retallades, el moviment Marea Groga, que aplega escoles i instituts públics del Prat, reclama a l'executiu català que deixi de subvencionar els centres concertats. Les mobilitzacions seguiran la setmana que ve amb una gran concentració del món educatiu a la plaça Sant Jaume de Barcelona. Serà dimecres vinent a les portes de la Generalitat.